Bona tarda. La Generalitat destinarà 36 mitjans aeris, un més que l'any passat, i 6.000 professionals per fer front a la campanya forestal 2015 que començarà el proper 15 de juny. Els seus responsables demanen prudència i responsabilitat a la població davant d'una temporada que meteorològicament és incerta. A banda del temps, la conducta humana és un dels factors a tenir present, i és que un 40% dels incendis estan causats per negligència i un 21% són intencionats. Ampliem detalls després del sumari. El 16 de setembre de 2016, Catalunya podria posar en marxa uns nous horaris més europeus. Ho ha dit el promotor de la reforma horària, Ara és l'hora, a la patronal CECOT. L'Atlètic s'ha proclamat campió de Catalunya juvenil després de derrotar per 7-3 el Club Deportiu Terrassa. El Club Egara va completar el podi de la competició. Investigadors de la Politècnica han creat un aparell capaç de detectar el pols del fetus de manera no invasiva. El sistema analitza el reg sanguini de la mare amb un biosensor làser de baix cost. ...6.000 professionals i 36 mitjans aeris en la campanya forestal 2015. Els responsables de la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments fan una crida a la prudència i a la responsabilitat de la població davant d'una temporada que meteorològicament és incerta. La Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments comptarà amb 36 mitjans aeris, un més que l'any passat, i 6.000 professionals per fer front a la campanya forestal 2015. L'han presentat aquest dimecres al matí els bombers de la Generalitat a l'aeroport de Sabadell, on han mostrat una quinzena d'aeronaus amb els quals faran front a la lluita contra els incendis forestals aquest estiu. Els seus responsables fan una crida a la prudència i a la responsabilitat de la població davant d'una temporada que meteorològicament és incerta. Cert que aquests dies hem tingut diverses pluges, que tenim previsions de noves pluges a finals de juny, però també és cert que al no complir-se el 100% de les previsions entrem en una campanya forestal amb diverses incerteses que a hores d'ara ens preocupen bastant. A banda del temps, la conducta humana és un dels factors que més condicionen la campanya forestal. I és que un 40% dels incendis estan causats per negligència i un 21% són intencionats. Per tant, mantenim la nostra aposta per la prevenció, per donar consells a la població, per recordar que vivim en un entorn forestal molt vulnerable, de molt de risc. Per tant, demanem a la població la màxima precaució i tota la responsabilitat possible, però alhora també creiem ha arribat el moment d'exigir més contundència a la detecció en el càstig, en la sanció d'aquelles conductes que posen en risc la seguretat de tots nosaltres. En la propera campanya forestal, els bombers de la Generalitat comptaran amb noves eines tecnològiques per aprofundir en la seguretat de les operacions aèries i que han estat desenvolupades en col·laboració amb la Universitat Politècnica de Catalunya. En l'acte també s'ha presentat públicament el nou equipament que faran servir els bombers a partir del proper dilluns. Jo entrenem la resta de màquines i farem ja la programació per acabar. A les 2 de la tarda havia de començar el que és el darrer ple municipal de l'Ajuntament de Terrassa del present mandat. Es tracta d'un ple extraordinari de tràmit que serveix per donar viabilitat a temes puntuals i que eren necessaris per ser aprovats en sessió plenària. Ara podem veure imatges en directe des del Saló de Plens, una sessió presidida per l'alcalde en funcions Jordi Ballart. També podem veure els regidors i regidores, la majoria dels quals s'asseuen per darrera vegada en un ple del present mandat que deixem enrere. Recordin que aquest pròxim dissabte se celebra el ple de constitució del nou consistori de Terrassa amb la investidura de l'alcalde. És previst que aquesta sessió de dissabte s'iniciï a les 12 del migdia, també en el mateix lloc que ara podem veure, en el Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa. En directe a l'informatiu podem veure imatges d'aquest darrer ple extraordinari del present mandat. L'alcalde en funcions, Jordi Ballart, que d'aquí uns moments donarà inici amb les seves paraules, ara mateix ho fa a aquest ple. 2015, el 23 d'abril. L'acte de la Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Generals, reunió número 4/2015, de 22 d'abril.
L'acte de la Comissió Informativa de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, reunió número 4/2015, de 23 d'abril, i, finalment, l'acte de la Comissió Informativa de Promoció Econòmica i Innovació, reunió número 4/2015, de 22 d'abril. En tot cas, si no hi ha cap consideració, es donarien per aprovades totes les actes dels diferents òrgans. Moltes gràcies. Doncs darrer ple extraordinari abans de la constitució de l'Ajuntament de Terrassa aquest dissabte, dient que s'ha d'investir l'alcalde tal com hem apuntat. Sobre possibles pactes en el nou mandat, aquest migdia Terrassa en Comú i Esquerra Republicana han tornat a evidenciar la seva unió i el propòsit de voler governar amb 10 regidors. Alcaldables de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana han presentat l'acord de govern pel canvi a Terrassa, en el que es pot entendre com un últim intent públic per aconseguir el suport necessari per sumar el vot dels 14 regidors que podrien fer alcalde a Matilla el proper dissabte. Els líders de TEC i Esquerra destaquen que la ciutat es troba per primer cop davant l'oportunitat històrica de canviar 36 anys de govern del PSC i fan una crida a la responsabilitat d'altres forces polítiques per no desaprofitar-la. I és el compromís i la voluntat de que el proper dia 13, a la sessió de Constitució de l'Ajuntament i d'Investidura de l'Alcalde, puguem presentar conjuntament una proposta i un projecte sòlid, real, de canvi per a la ciutat, que entenem també que pot ser una proposta molt més solvent que la que pugui presentar el Partit Socialista, que també serà de nou regidors, en el cas d'Esquerra i Terrassa en Comú, de 2 regidors, i per tant provocar una condició que fins ara no s'havia produït mai en el ple de l'Ajuntament, i és que en el dia de la investidura hi hagi dos projectes a sobre de la taula perquè tothom, tant els grups polítics com la ciutadania, pugui entendre i pugui posicionar-se en favor d'una proposta de continuïtat, com serà la del Partit Socialista, o una proposta veritable i sòlida de canvi, com és el projecte que en aquell moment Esquerra Republicana i Terrassa en Comú teníem que era possible. L'acord de govern pel canvi es basa en 4 punts, un d'ells al·lusiu a l'alineació de la ciutat en favor del procés, una de les condicions que CiU havia expressat com a condicionant a un possible suport al canvi. El que fem avui és presentar un document que es mou en 4 eixos molt clars. Un és el de fer front a l'emergència social que viu la ciutat de Terrassa. Un segon punt que té a veure amb fer una transformació econòmica del model econòmic que té la ciutat de Terrassa. Un tercer punt que té a veure amb refer, reorganitzar, redefinir l'Ajuntament de Terrassa en nous àmbits. I un quart punt que és vincular la ciutat de Terrassa al procés que viu el país, a les eleccions del 27 de setembre, a la construcció de la República Catalana. L'alcaldable de CiU, Miquel Samper, que es trobava entre el públic de la roda de premsa i va saludar els seus col·legues, té una de les claus per decidir qui serà l'alcalde de Terrassa. Després de mantenir converses amb la CUP i CiU, els grups del Pacte pel Canvi veuen proper el suport de la regidora Maria Sirvent, però no tant de Convergència i Unió. La decisió està en mans de les assemblees de les dues formacions. Tot i presentar aquest acord, TEC ha obert una consulta ciutadana que se celebrarà divendres a la plaça Vella perquè tothom que s'inscrigui a la seva web pugui decidir si aprova o no l'acord de canvi de govern. En cas de ser rebutjat, Matilla ha dit que el retiraria. La patronal SECOT aposta per portar els horaris europeus a les empreses, dinar, sopar i anar a dormir 2 hores abans, impulsar una nova cultura organitzativa més eficient i més flexible i tornar al fus horari que ens correspon. És la proposta de la iniciativa que la reforma horària Ara és l'hora, a la qual s'assuma la patronal vallesana. El 16 de setembre de 2016, Catalunya podria posar en marxa uns nous horaris més europeus. Ho ha dit Fabián Mohedano, promotor de la iniciativa per a la reforma horària Ara és l'hora, a la seu de la patronal terrassenca SECOT, dins dels actes de la Setmana dels Horaris. Pensem que el setembre del 2016, el 16 de setembre, que és quan tornem al col·le, l'any que ve, doncs ja comenci el col·le, la universitat, etc., doncs ja sigui el moment zero. Es tractaria, diu Mohedano, de sincronitzar els rellotges i copiar el que fa la resta del món. Dinar, sopar i anar a dormir 2 hores abans. Impulsar una nova cultura organitzativa més eficient i més flexible i tornar al fus horari que ens correspon.
Tothom hi està d'acord, el món de l'empresa, de l'educació, l'administració, la cultura i l'oci i fins i tot el comerç, els més reticents, perquè racionalitzar els horaris ajudaria a harmonitzar la vida personal, familiar i laboral i a la vegada augmentaria la productivitat i el benefici de les empreses. Però portar el canvi a la pràctica necessita un compromís global i lideratge polític, diuen. És una bona oportunitat perquè la Generalitat de Catalunya, i si hi ha uns partits i una voluntat de construir un nou país, doncs aquesta és una oportunitat fantàstica, que és fer uns nous horaris. La SECOT dona suport a la iniciativa i algunes empreses a títol individual ja han adaptat els seus horaris a la nova metodologia. Però el nostre gran repte com a SECOT és que, com que hi creiem i com que volem que funcioni, el que hem de traslladar és en els nostres gremis i associacions i, per extensió, a les nostres empreses, el que hem de fer un esforç accelerat de negociació col·lectiva per portar això a la realitat de les empreses. La gent s'hi sent còmoda i s'hi sent compromesa. O sigui, al principi, el valor de rendiment en productivitat, això és difícil, no sabria com valorar-ho, però sí que diria que totes aquestes mesures el que fan és que la productivitat sigui sostenible. Els experts que formen el grup promotor de la iniciativa, entre els quals figura el sociòleg terrassenc Salvador Cardús, han elaborat durant el 2014 un informe que s'ha elaborat al Parlament de Catalunya i que es debatrà al ple de juliol. Dins el programa Terrassa Barris en Marxa, l'Ajuntament està fent obres de millora de voreres a Roc Blanc i Poble Nou, zona esportiva. A Roc Blanc es corregiran els problemes provocats per les arrels dels arbres i a Poble Nou es condicionarà adequadament la zona al voltant del talús paral·lel als carrers de Serón i de Castro del Río. L'Ajuntament fa obres de millora de les voreres dels barris de Roc Blanc i Poble Nou, zona esportiva, des de dilluns. A Roc Blanc es treballa per corregir els problemes provocats per les arrels dels arbres als carrers de Ferrer i Guàrdia, Pablo Iglesias, Valentí Almirall i Carrasco i Formiguera. Per evitar que el problema es repeteixi, alguns dels escocells s'hauran de readaptar i s'incorporaran malles antiarrels. L'actuació es completarà amb la substitució del panot a diferents punts de les voreres dels quatre carrers afectats. Els treballs al barri de Poble Nou, zona esportiva, solucionaran els problemes que es produeixen quan plou al voltant del talús paral·lel als carrers de Serón i de Castro del Río. L'objectiu és condicionar adequadament els camins que recorren el talús a diferents nivells i el connecten amb el carrer de Terque. Aquests camins, que sumen 300 metres de longitud, es pavimentaran amb un formigó antilliscant i es dotaran de canals que afavoriran el drenatge. El termini previst per completar les dues actuacions és de 2 mesos, sense afectacions de trànsit. Els treballs, que s'han adjudicat per un import de 45.535 euros, formen part del programa Terrassa Barris en Marxa. L'hort urbà de l'associació Plantem-nos, situat al carrer de Montserrat de Terrassa, ha estat triat per fer una pintada de les parets del mur. Ha estat aquest dissabte, durant tot el dia, en una activitat emmarcada en la 24a Setmana del Medi Ambient. L'exterior s'ha pintat en base al projecte La Casa de l'Hortolà Urbà, del col·lectiu Fent la Mà, guanyador de la beca Graffiti Invaders de la Casa Bauman. L'interior ha anat a càrrec del projecte col·lectiu La Lluna i l'Hort, de l'agrupament Escolta i Guia Torrent de les Bruixes. L'acte coincidia amb el 5è aniversari de l'associació Plantem-nos. El tinent d'alcalde en funcions de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Manel Pérez, ha assistit a aquest pintat de les parets del mur de l'hort urbà de Plantem-nos. Hem de parlar d'hoquei herba per encetar els esports. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha tancat amb derrota la fase de grups a la semifinal de la World League que s'està disputant a Buenos Aires. Aquesta matinada el combinat de Fred Soyer ha perdut precisament contra la selecció anfitriona argentina per 0-1. Ha estat un partit molt equilibrat i on tots dos equips s'han vigilat mútuament. De fet, els sud-americans tenien prou amb un empat per conservar el primer lloc del grup B, mentre que Espanya només podia ser quarta. L'equip de Soyer, amb 8 agarencs en aquesta competició, ha tingut opcions de marcar, però no ha estat efectiu de cara a porteria. Quan semblava que s'arribaria al final amb empat a 0, Facundo Calioni, en un contraatac, ha superat el porter Kiko Cortés.
El rival de la selecció espanyola als quarts de final serà Holanda, primera del grup A. El partit es jugarà aquest dijous a 6:15 de la tarda. I la selecció espanyola femenina d'hoquei herba debuta a la semifinal de la World League de València. Serà avui contra Gran Bretanya a les 7 de la tarda, partit que tancarà la primera jornada de la World League. Xina, Canadà i Argentina són la resta de rivals amb qui el combinat Adrian Locke s'haurà d'enfrontar a la fase de grups amb l'objectiu d'aconseguir la classificació per als Jocs Olímpics del 2016 de Rio de Janeiro. I més hoquei, l'Atlètic s'ha proclamat campió de Catalunya juvenil en derrotar el Club Deportiu Terrassa per 7-3. El conjunt dirigit per Xavi Ribas va anar sempre per davant el marcador, tot i que va haver de treballar fins al darrer quart per derrotar l'equip de les Pedritxes. El Club Egara va completar el podi de la competició. L'Atlètic s'ha proclamat campió de Catalunya juvenil després de derrotar per 7-3 el Club Deportiu Terrassa en la final disputada diumenge a Can Sales. El conjunt dirigit per Xavi Ribas va anar sempre per davant en el marcador, tot i que va haver de treballar fins l'últim quart per derrotar l'equip de les Pedritxes. Ignasi Ribó, als 9 minuts, posava per davant els groc i negres, però poc després Aleix Castro empatava. L'Atlètic començaria a encarrilar el títol en el segon quart, al marcar 3 gols més. Pol Solà, Roger Casas i Arnau de Brujín col·locaven el 4-1, resultat amb el qual s'arribaria al descans. A la represa, el Club Deportiu Terrassa va sortir a per totes i va estirar les seves línies. Carles Folk, de penal córner, retallava distàncies en el tercer quart. Quan més dominaven els vermells, arribarien 2 gols de l'Atlètic que sentenciarien la final. De nou Solà i Casas tornarien a veure porteria per fer el 6-2. Àlex Dalmau va fer el tercer per al Club Deportiu Terrassa i Pol Valldeperes, el definitiu 7-3. A veure, així com a la segona part, doncs, el fet de l'efectivitat amb un contraatac, però a la primera part un Terrassa que estava molt ben posat dintre del seu camp, fer els 4 gols, doncs, evidentment també és feina de que dintre l'àrea s'ha treballat molt bé. No? El Club Egara es va penjar la medalla de bronze en derrotar el Polo per 3-1 en el partit pel tercer i quart lloc. El Club Deportiu Terrassa ha sumat un triplet en proclamar-se campió de Catalunya juvenil. El conjunt agarenc derrotava el júnior per 4-1 en la final disputada a les Pedritxes. El títol es va decidir en el darrer quart. El Club Egara va completar el podi en superar l'Atlètic en el partit pel tercer i quart lloc. L'equip juvenil femení del Club Deportiu Terrassa ratlla la perfecció i aquest diumenge va sumar el tercer títol de la temporada. Després de guanyar els campionats de Catalunya i d'Espanya de sala, el conjunt d'Albert Bernades va aconseguir el títol català d'herba. En la final disputada a les Pedritxes, les vermelles es van desfer del júnior per 4-1. Va ser un partit molt equilibrat, que no es va decidir fins al darrer quart. El Club Deportiu Terrassa es va posar per davant amb un gol de Laura Bruguera als 12 minuts. Amb l'1-0 es va arribar al descans, tot i que les santcugatenques van disposar d'ocasions per equilibrar el marcador. A la represa va continuar la igualtat. Després de molts intents, el júnior va empatar en transformar Mariona Serraïma un stroke. Aquest gol no va afectar anímicament les agarenques, que van resoldre el partit en l'últim quart d'hora. Bruguera, també de stroke, tornaria a marcar per al seu equip. Judit Massip, en un penal córner combinat, va fer el tercer, i Clara Icart, en un llançament perfecte de penal, al definitiu 4-1. Ens ha costat molt perquè és un equip molt fort i el millor que té aquest equip és que és madur, molt madur mentalment, i han sabut sobreposar-se a l'empat i a l'últim quart ens ha sortit tot el que ens havia de sortir. El Club Egara va completar el podi en superar per 1-0 l'Atlètic en el partit pel tercer i quart lloc. I ara ciclisme. Diverses localitats de la comarca viuran aquest diumenge el Campionat de Catalunya de ciclisme en categories inferiors i femenines. En total seran 68 quilòmetres amb sortida i arribada a Terrassa, amb la participació de 125 ciclistes entre cadets i júniors. Aquest diumenge es disputarà al Vallès Occidental el Campionat de Catalunya de ciclisme en categories inferiors i femenines. La ruta serà de 68 quilòmetres amb sortida i arribada a Terrassa. Hi participaran 125 ciclistes, cadets masculins i femenins i júniors, sub-23 i elits en categoria femenina. Entre els participants hi haurà dues seleccions de Biscaia. També seran les dues entitats ciclistes de la ciutat, el Club Ciclista Can Anglada i la Penya Niquis. El seu president, Ramon Tejedor, creu que els ciclistes terrassencs tindran opcions de victòria, ja que la prova es disputa en llocs habituals d'entrenament dels corredors locals.
és que pot ser que un del Can Inglada quedi campió de Catalunya. A més, és un terreno que ens el coneixen tots, aquests. O sigui, el que ve de fora, el que ve de la banda de Girona o el que ve de la banda de Tarragona, no el coneix. En canvi, nosaltres és un dels puestos que anem a entrenar. Vol dir que és una carrera que la tenim molt estudiada. Per nosaltres és una bona notícia acollir aquest campionat cadet, no?, aquest proper dia 14, i doncs que esperem també que la població aquí a Terrassa, doncs que sempre ha tingut una estreta vinculació en aquest esport, doncs acompanyi també aquesta prova. Amb sortida oficial a la rotonda de Can Petit, el recorregut passarà per Castellar del Vallès, Gallifa, Sant Feliu de Codines, Caldes de Montbui, Sentmenat, altre cop Castellar fins a arribar a Terrassa. El circuit és un trencacames, amb pujades i baixades contínues. Un dels punts clau serà l'Alt de Gallifa, de 642 metres. Aquest campionat de Catalunya també serà puntuable per al torneig de la regularitat, la Copa Catalunya. Sarai Gascón continua amb la seva preparació per al Mundial de Natació Adaptada de Glasgow del proper mes de juliol. La nedadora del Club Natació Terrassa va sumar 4 medalles al Campionat d'Espanya disputat aquest passat cap de setmana a Mataró. La grenca, que competeix en categoria S9, va proclamar-se campiona als 50 i 100 metres lliures i va sumar 2 medalles de plata als 50 i 100 metres papallona. L'altre representant del natació en aquest campionat, Pau González, va aconseguir pujar per primer cop al podi en la màxima cita estatal. Va ser bronze als 50 metres braça SB6. Gascón es mostra molt ambiciosa de cara a afrontar la gran cita de la temporada. Bueno, doncs l'objectiu del Mundial és obtindre els millors resultats tant en millorar els temps com en les medalles, no? Doncs jo vaig a buscar estar clar l'or en 50 metres lliures, en 100 metres papallona i després doncs, pues estar lluitant per les medalles. Sí, la veritat és que em noto molt bé nedant, que ara és l'important per aquest moment de la temporada, ja que els temps ja és el que vindrà posteriorment. I la veritat és que estic contenta amb com estic nedant, amb els temps que estic fent ara, i crec que per al Mundial és una bona presa de temps. La Universitat Politècnica de Catalunya ha desenvolupat un làser capaç de detectar el pols d'un fetus. Una pinça col·locada al dit de la mare registra les oscil·lacions del ritme sanguini. L'aparell és capaç de distingir el cor de l'embarassada i també el de la criatura. El sistema és molt més senzill i econòmic que no pas una ecografia. El Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes, CD6, ha inventat un aparell capaç de detectar el pols del fetus de manera no invasiva a través de l'anàlisi del reg sanguini de la mare amb un biosensor làser de baix cost. És un làser directament apuntant a l'ungla en aquest moment de la mare, i que a partir d'aquí, a partir de les oscil·lacions que fa l'ungla de la mare, és possible detectar el pols, no només el pols, sinó la forma completa del que seria l'equivalent a l'electrocardiograma de la mare. Si això ho fas amb una persona que està embarassada, aquestes variacions de l'ungla porten no només la informació del cor de la mare, sinó la informació del cor del fetus. I en l'actualitat el que estem fent és un projecte per ja acabar de separar perfectament el que és la senyal que ve de la mare de la senyal que ve del fetus. El CD6 ha patentat aquesta tecnologia fotònica conjuntament amb l'empresa BCB Electrònica i Control. Aquest sistema permetrà en un futur el desenvolupament d'altres aplicacions, des de la monitorització contínua del fetus a l'avaluació del seu comportament en el ventre mater. Ara mateix la idea que tenim al cap és una mena de pinça que queda enganxada al dit de la mare, de manera que el que es fa realment és directament connectar-la bé al mòbil, bé a un altre equip, a un ordinador, de manera que la ona aquesta queda enregistrada durant tant temps com sigui necessari. És un equip molt més senzill que no un sistema d'ecografia, completament no invasiu, molt més econòmic, i pot estar doncs, des de a cada casa, si es vol, es pot tenir, i si no, si és a nivell mèdic, doncs evidentment cada cap pot tenir-ne uns quants per repartir-los entre les mares que calgui, perquè el cost de la unitat serà relativament reduït.
El centre del campus terrassenc de la UPC desenvolupa aquesta i altres tecnologies amb un centre d'investigació de França en el marc del programa TecnoSpring d'acció impulsat per la Generalitat. Hi ha un gran potencial en tot el tema aquest del desenvolupament de dispositius mèdics vinculats a llum de manera no invasiva. Mitjançant aquesta mateixa tecnologia, afegeix Royo, també es podrà detectar si una persona té càncer de pell en pocs segons. És un pas que proporciona nova informació i complementa els procediments actuals, estalviant temps i costos. El projecte Brigada del grup de joves La Fàbrica de Cantusell ha estat el guanyador del 19è Premi Joves per Terrassa del Rotary Club, premiat amb 3.000 euros. L'acte ha volgut distingir els altres dos finalistes lliurant-los uns diplomes acreditatius que han estat per al projecte Activitats de Respir del Centre de Lleure Tutries i pel projecte Truc cap a nous horitzons de l'AEIG, Torrent de les Bruixes. El Rotary Club de Terrassa atorga anualment aquest premi per la realització dels projectes presentats per joves terrassencs que estiguin orientats a afavorir el desenvolupament social i cultural a la nostra ciutat. Aquí podem veure imatges dels guanyadors. També aquest premi, des del Rotary s'entén que hi ha un gran nombre de joves que dediquen les seves il·lusions i moltes hores de treball a contribuir a fer una societat més lliure, justa i pròspera. Un sopar en un restaurant cèntric de la ciutat ha servit de punt de trobada pel lliurament del Premi Joves per Terrassa del Rotary Club. Ens diem Truc i ens diem unes capacitats. Enhorabona i felicitats als guanyadors d'aquest premi. Ho deixem aquí. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tota aquesta estona. Poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, a través també de la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dimecres. Arreu.